Aquí heu vist que hi ha el Ramon i ara anem a fer una filmació. Anem a ballar al Ball de Ranes. Però aprofitarem per fer una filmació que ens servirà pel nostre proper videoclip de l'orquestra Jordi Català, paper de professor, orquestra i cors. Aquí tenim el representant del cors. Aleshores, el que vulgui, vosaltres aneu ballant i anirem filmant la cançó o el videoclip. El que vulgui, sí. I vosaltres balleu normal, com a més gent balli millor, perquè el que es tracta és que es vegi no fiar la càmera, sinó que la càmera anirà fent, I vosaltres anirem cantant. Vale? Pot ballar tothom, com a més gent balli millor. Així que doncs, sisplau, sortiu a la pista quan comenci la cançó. Vosaltres aneu fent, I jo en un moment determinat baixaré aquí, vosaltres com si anés fos, i amb l'Ester farem unes tomes, uns primers planos, aquí, per a vosaltres que aneu normal. Així doncs, si el que vulgui i em faci un favor, podeu anar sortint a la pista. Si vols esperar un moment aquí, tothom a la pista perquè ens arriba el bar. Atenció, senyores i senyors.